Des de ben petits tenim accés a la xarxa. Encara que l'ús més habitual sigui consultar correus electrònics, fer treballs per l'escola o utilitzar els serveis de missatgeria instantània, també és força habitual consultar perfils propis i de tercers. No hem de veure l'ús de les tecnologies com un perill, però sí que hem de ser capaços d'identificar els perills que ens hi podem trobar. Molts pensem que navegar per internet és anònim, però el cert és que es recullen moltes dades personals. És important conèixer quina informació es dona, a qui es dona i quines conseqüències se'n poden derivar. Quan donem dades nostres o del nostre entorn, és possible que es facin servir de manera que ens perjudiquin o que afectin a la nostra intimitat, provocant situacions d'assetjament, conductes il·legals o fins i tot causant la manipulació de les nostres dades personals. Cal ser conscients d'aquelles dades personals nostres o d'altres persones que estem compartint, ja sigui a través del mòbil, del WhatsApp, de les xarxes socials, i reflexionar sobre qui en pot tenir accés, com són els seguidors d'internet, els likes. Quan pengem una fotografia a un grup de WhatsApp, no sabem si els altres membres la poden compartir ni amb qui. Quan etiquetem a persones a les xarxes socials, quanta gent pot veure aquella fotografia i saber on ets i què fas? Hem de conèixer els riscos que poden comportar aquestes accions i fenòmens com el ciberbullying, el grooming o el sexting. Sobretot perquè sense adonar-nos-en en podem ser víctimes, però també, sense voler, podem ser-ne autors. És important que sàpigues que quan compartim el número de telèfon mòbil o el correu electrònic és per tal de mantenir un contacte mutu i que aquestes dades mai s'han d'utilitzar per ferir ni per fer mal a ningú. Cada persona decideix sobre les seves dades personals i mai has de prendre decisions sobre les dades personals d'altres. Per exemple, no comparteixis una fotografia on surts amb una altra persona sense el seu consentiment. No donis el telèfon mòbil d'un amic o d'una amiga si no t'ha donat permís. Ni comparteixis vídeos on sortiu en grup si la resta de companys no ho saben. Hem de tenir cura de no donar dades personals a tercers si no sabem l'ús que en faran, i menys a desconeguts. Encara que us sembli que no ho feu, això és molt fàcil que passi a través de les xarxes socials, on només amb un clic es pot compartir informació amb persones que ni tan sols coneixem. Així que abans de compartir dades personals teves o d'una altra persona, informa't i comparteix amb criteri.